Hola, soc la Cristina i et porto un nou vídeo de ioga on practicarem el Brahmari Pranayama, que és un pranayama que t'ajuda a induir a la meditació. I també dir-te que aquest dissabte 5 de setembre, si vols venir al Parc de l'Agulla, doncs farem un ioga a l'aire lliure de 3:15 a 3:45. Doncs comencem. Molt bé, doncs comencem amb el Brahmari Pranayama, o també dit so de l'abella. Aquest pranayama el recomano moltíssim si vols meditar i fer-lo just abans de meditar perquè t'ajuda el so a escoltar-te, a connectar una miqueta més internament amb tu, escoltar el so intern. Vale? Per fer aquest pranayama farem servir els dos dits índex, si voleu, o un altre, si us ha d'anar més bé, i el que farem serà tapar-nos els botonets aquests que tenim aquí al fora de les orelles, doncs tapar-los cap a dintre per no sentir res, perquè no passi gens d'aire, perquè quedi completament hermètic. Vale? I després farem un so que és una vibració, una M, una V baixa, i això amb les orelles tapades doncs és com si a dins teu hi hagués una alta veu i sents molt aquesta vibració dins el cap. Vale? S'inspira per al nas i després fas l'aire també surt pel nas fent aquesta vibració o una miqueta per la boca, com tu vulguis, vale? De 5 a 10 vegades, just abans de fer una meditació, doncs t'ajudarà molt. Vale? Abans de començar farem una respiració plena, mantindrem l'aire dins 5 segons i aplicarem 2 bandes, que les bandes són claus que fa el nostre cos de tancament. Vale? El mulabandha el tenim aquí a la zona del perineu o anus i sòl pèlvic, que es tracta d'activar aquesta musculatura i portar-la cap a dalt. Vale? El que puguis, prova-ho. Si no hi estàs acostumat no passa res. Es tracta de connectar amb anus, sòl pèlvic, el perineu i actives lleugerament i portes cap a dalt. No cal que facis molt esforç, una miqueta, vale? Per notar-ho. I Jalarabandha, que es tracta de tancar la zona del coll. Deixarem caure el cap, inspirarem, deixarem caure el cap endavant i només deixant caure el cap endavant ja veuràs com aquesta zona de la glotis et queda com tancada. Vale? Provem-ho. Pots deixar les mans a les cames, si voleu fem el Chin Mudra, cap a baix, el Kanya Mudra, cap amunt, el Chin Mudra, com tu vulguis. Vale? Inspira profundament per al nas. Deixa que l'aire surti lliure, fem unes quantes respiracions plenes, connectant amb la figura, notant bé els isquions al suport. Jo estic assentada en un bloc de ioga, però pots fer la meditació si vols també assentada en una cadira, en un coixí, vale? Posa't ben còmode. Fem unes quantes respiracions plenes, inspira profundament per al nas, omple pulmons. Perfecte, allarga la columna al cel, deixa que l'aire surti lliure, afluixa les espatlles, relaxa la cara, una més. Una altra. Si voleu comencem ja. Inspira profundament per al nas i farem les claus, els bandes. Inspira. Reté pulmons plens. Activa sòl pèlvic, anus i amunt, el que puguis.
i deixa caure el cap endavant, tancant la zona de la glotis. I relaxa, tornes el cap al seu lloc, afluixem sòl pèlvic, perineu, anus, deixa que l'aire surti lliure. Si voleu, ho fem una altra vegada, vale? Recorda, primer agafarem l'aire, el mantindràs a dintre els pulmons, quan tinguis els pulmons plens, actives anus, perineu, amunt, sòl pèlvic, el que puguis, i deixes tancant aquesta zona d'aquí, vale? I el coll també, deixes caure endavant per tancar la zona del coll. D'aquesta manera afavorim que tota l'energia es queda dintre. Mantens 5 segons i després desfas tranquil·lament la clau cervical i clau molt a banda i deixes que surti l'aire, vale? I després farem el pranayama. Inspira profundament pel nas. Perfecte. Molt a banda, activa i amunt. Deixa caure el cap. Clau cervical. Mantenim aquí 5. I desfem. Perfecte, després d'aquest parell de respiracions que t'ajuden a connectar una miqueta més amb tu, fem el pranayama amb els 2 dits, i si voleu índex o el cor, els que els vulgueu vosaltres, potser els del mig van una miqueta més bé, ens tapen les orelles, tancarem també els ulls per connectar una miqueta més amb nosaltres, inspirem per al nas, i ara al treure l'aire, si vols pel nas o per la boca, centra't en tot el soroll, fes aquesta vibració de o B baixa, escoltant aquesta vibració dins del teu cap. Vale? Comencem. Inspira. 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 Hem fet unes quantes vegades, pots fer de 5 a 10 vegades i quan acabis, ara ens quedem escoltant la sensació de fer aquest so, d'escoltar aquest so dins del cap. Relaxa una miqueta més els ulls, tota la cara. Disfruta de la sensació que t'ha quedat. Respira lliure. I pots començar, si vols, amb la teva meditació.
Jo em despediré aquí. Fins la propera. Namaste.